Per començar, crec que portar dispositius mòbils a la butxaca ens serveixen molt per conèixer gent. No cal que desenvolupem només aplicacions per gent sorda, per gent cega, perquè això no té futur, perquè aquest col·lectiu és molt petit i, per tant, no és rentable. Que les aplicacions socials siguin útils no vol dir que siguin políticament correctes. El que fem és aplicacions per fomentar l'autonomia i no només ens volem centrar en l'autisme, sinó també en altres trastorns. Llavors, el que tenim que fer és buscar, quan fem una aplicació, pensar que la podrà fer servir tothom. I, de fet, nosaltres vivim del 15% de l'import total dels lloguers que es duen a terme, no? Llavors, nosaltres funcionem si funciona el servei. Catalunya és un país que sempre ha apostat moltíssim per les noves tecnologies. Vam ser dels primers països en tenir Wikipedia. Hi ha propietaris que en mesos bons poden arribar a guanyar 1.000 euros al mes. Quan més persones l'utilitzen, més diners generen, i llavors la gent, és el que deia abans, és una aplicació solidària, quan més persones el puguin utilitzar, generen recursos perquè la gent que té discapacitat pugui utilitzar també una aplicació per ells. Una mala aplicació és una aplicació que no respecta l'usuari.